i no és una fórmula tampoc que ens inventem ara, sinó que aquí a Catalunya tenim molts referents, o tenim per exemple el parador de la Seu, el parador de Sau, tenim diferents paradors que han funcionat i han ajudat a dinamitzar la zona. Moltes gràcies. Senyor Costa, quan vulgui. Bé, jo penso que jo ho diferenciaria tres temes. L'un és la millorar, sí. Millorar, per exemple, doncs, el tema del parc fluvial, que és un impuls molt important per la comarca, per tant, millorar el que ja funciona, sí. Millorar el tema d'aprofitar-nos que tenim aquí a Berga la Patum i que té una rellevància mundial, jo penso que també hauríem de treballar perquè la Patum, que és un fet que ja tenim i que ens diferencia d'altres zones, també potenciar. Aleshores ja podríem afegir-hi més temes. Llavors n'hi ha un altre, que són els nous temes. Jo penso que hi hem de treballar, hem de mirar a veure què ens fa falta, i jo moltes vegades he apuntat, i com a Esquerra Republicana potser no m'encaixa massa amb la meva persona, però jo penso que a la comarca ens hi falta, per exemple, un camp de golf. Si realment el que volem és que ens vingui gent, que es deixin els cèntims aquí, doncs jo penso que seria una bona infraestructura que potenciaria la comarca, que faria venir gent d'un poder adquisitiu mitjà a l'alt, i aleshores em sembla que tots en sortirien beneficiats. A més, qualsevol persona que tingui dos dits de front sap que les coses només hi ha dues maneres de fer-les, ben fetes o mal fetes. Vull dir, el camp de golf pot ser una obra meravellosa i que no tingui cap connotació negativa. Per tant, jo seria un dels equipaments o infraestructures que jo penso que aquí a la comarca ens faria falta. Per tant, procurar de parlar entre tots de les coses que podrien fer falta per vendre millor la comarca, i llavors el meu company ha apuntat Caral, jo hi afegiria Rasos de Peguera, vull dir. Aleshores, jo penso que si no som capaços de dos fets rellevants que ens diferencien de la resta de comarques i que a més potenciarien enormement la comarca i el comerç de la comarca, hem de ser capaços també entre tots de buscar-hi les solucions perquè aquests dos temes que penso que són nyafres, que ja fa massa temps que ens duren. Gràcies, senyor Costa, moltes gràcies. Senyora Carrera, sisplau. Sí, abans en una altra intervenció ho apuntava, i jo crec que respecte al turisme hi ha dues qüestions. Per un cantó és la creació de nous recursos turístics i per l'altre la promoció turística. Respecte a la creació de nous recursos turístics a nivell de comarca, pensem que hi ha tres elements que cal... són tres oportunitats que tenim a la nostra abast i que no estan prou desenvolupades. Un és referent a tot allò que representa el Parc del Cadí. Aquí és una oportunitat que a vegades els propis berguedans no són prou conscients del que tenim a casa. Per altre cantó, un altre recurs turístic supramunicipal és la possibilitat de la via verda del Carrilet. Hi ha exemples de funcionament magnífic de les vies verdes, siguin les de les comarques de Girona, les de la Garrotxa, siguin a la Terra Alta, són oportunitats, tenen a més un espai de difusió europeu importantíssim i per tant aquí aquest recorregut de l'antic Carrilet seria una oportunitat a desenvolupar i com no pot ser tampoc d'altra manera l'oportunitat que representa la Patum i perquè en el fons en l'àmbit turístic si alguna cosa és important és poder-te diferenciar. A Catalunya hem tingut el model de sol i platja, però si tu tens algun element que et fa absolutament diferent i únic respecte a la resta, doncs aquí tens una magnífica oportunitat per poder basar el teu desenvolupament, en aquest cas turístic. Moltes gràcies. Senyor Gentrau. Una de les coses que creiem que és molt important i ho reconec perquè inclús els que hem estat al Consell Comarcal aquests últims anys hem sigut Convergència, és que no ens hem sapigut vendre bé el Berguedà. No ens hem sapigut vendre d'una manera unificada i creiem que una de les coses que s'ha de fer en aquests moments és aquesta unificació que estem parlant tots aquí, ha d'apostar per vendre'ns bé a casa nostra. Hi ha d'haver un desenvolupament turístic, un pla, una planificació amb partides pressupostàries concretes per realitzar actuacions a curt termini. També hi ha molts tipus de turisme a destacar que podem anar a buscar, que són mercats que necessitem. Hi ha l'esportiu, l'agroturisme, el cultural, el de qualitat, l'eslou, el familiar i de natura i tants altres que podem anar a buscar. El potencial que nosaltres tenim, jo més que llocs
llocs concrets, jo parlaria de temàtiques. Tenim un patrimoni cultural importantíssim, el romànic, el Gaudí i la Patum, entre d'altres, la natura, que podem estar parlant de neu, bolets, el parc natural, Caral, també la veig, també hi ha l'industrial amb el parc de les colònies, el Clot del Moro. Aquí estem englobant ja tot el que és la comarca, i com no també, i a destacar, doncs, és l'esportiu, també amb senderisme, BTT, la Veïns mateix, muntanyisme, competicions de referència que puguem tenir, que poden ser un incentiu i un dinamitzador econòmic importantíssim aquí a la nostra comarca, i com no, també facilitar i treballar conjuntament. Jo crec que totes aquestes coses que hem estat dient, sí que les administracions hi tenim un paper important, però si ens la relació públic-privada difícilment desenvoluparem moltes d'aquestes coses, perquè si us fiqueu, he parlat de moltes coses, però necessitem també, com aquell emprenedor, aquell empresari turístic que en aquests moments està desenvolupant un projecte, doncs treballar conjuntament, i ho estic fent amb autocrítica, no estic dient que... Conclogui, sisplau. Per tant, doncs, hi cal dir, hem d'aprofitar turísticament que estem a una hora de 4 milions i mig, de 5 milions de persones, i estem una hora de cotxe, i això doncs creiem que és una oportunitat única per a la nostra comarca, i és el que ens pot diferenciar de molts altres llocs. Moltes gràcies. És el torn del senyor Camps. El senyor López abans ens ha proposat que la solució per Caral seria fer un parador nacional. El vostre grup proposa fer-hi un alberg. Bueno, perquè un parador nacional seria d'un altre país, d'entrada, no? Proposem que sigui un alberg perquè creiem que seria un model de turisme que seria bastant més popular. Els paradors nacionals aquests van dirigits a un segment molt concret de l'standing, que en un principi creiem que és bastant contrari a lo que és el model pel santuari o per l'entorn de la muntanya, que és molt propi dels berguedans, no? I tancar-ho i restringir-ho a la gent que fa aquest tipus de turisme ens sembla que no és massa adequat, no? Per altra banda, també estem parlant d'un tema de model, no? Ja hem dit abans que el que voldríem nosaltres és que fugir de la massificació, no? De models de segones residències, de grans infraestructures, etc. No? Creiem que el que s'ha d'anar a cercar són petita creació de recursos turístics, no? Amb petites infraestructures escampades a tota la comarca, val? Perquè propiciïn visites, per exemple, d'un dematí, com podria ser el Museu de les Mines de Cercs. Per què? Perquè volem després que aquesta gent que han fet aquesta visita es quedin a la comarca i dinin i passegin i facin compres, i sobretot, i el més important, que els hi quedin ganes de tornar perquè s'han deixat molta feina per fer. Per exemple, també algú ha parlat de fer una ruta a la Via Verda del Carrilet. El nostre grup això ho porta al programa, no només la del Carrilet, també n'hi ha altres de possibilitats per fer-la, del tramvia de Sang o, per exemple, el camí ral de Cardona, no només per turisme, per la mateixa mobilitat, no? També s'ha parlat d'elements singulars històrics. Per exemple, ja tenim al Berguedà un element històric singularíssim, que és la història dels carlins, pràcticament centrada a la comarca nostra i a les Terres de l'Ebre. Gràcies, senyor Camps.